Ecopipe és una empresa comercial que vam crear 3 persones que havíem desenvolupat la nostra activitat professional al camp de la canalització enterrada de fluids. Vam començar el 1999 i durant aquests anys hem treballat per oferir productes i serveis per a la construcció de xarxes de transport i distribució de gas natural, aigua o hidrocarburs. Hem promocionat marques de fabricants de primer nivell internacional i sempre amb un marcat perfil tècnic. Amb el pas del temps, han sorgit nous criteris degut a la constatació del canvi climàtic amb l'augment de la temperatura global del planeta i a la urgència per reduir les emissions contaminants i els gasos d'efecte hivernacle, que ens han fet replantejar la nostra activitat dirigint-la cap al sector dels gasos renovables. Per això, hem obert una nova àrea de negoci sumant-nos a l'esforç per ajudar a descarbonitzar la generació d'energia i entrant de ple en el món de la bioenergia. Dins l'àrea de gasos renovables d'Ecopipe estem promocionant les plantes de millora de biogàs per transformar-lo a biometà, el que s'anomena upgrading. Treballem amb el fabricant danès Nissen Energy, que dissenya, construeix i instal·la aquest tipus de plantes amb la tècnica de separació de gasos amb membranes de fibra buida, un procediment modern, pràctic i de gran eficiència. Amb aquest objectiu estem col·laborant o ens hem associat amb diferents entitats, entre les quals i principalment amb el Clúster de Bioenergia de Catalunya. Aquesta vinculació ens ha donat l'oportunitat de donar-nos a conèixer al mercat i els diferents actors que hi participen, d'adquirir coneixements tècnics, de sentir-nos part del sector i, en definitiva, ens ha facilitat la introducció en un àmbit en plena expansió i que, tot i ser molt proper al nostre camp d'activitat tradicional, té unes connotacions i particularitats específiques que cal conèixer, entendre i treballar. De la mà d'una empresa com Nissen, esperem contribuir al desenvolupament d'aquest sector per dur a terme la transició energètica imprescindible pel futur del país i del món.